És estiu, però a les aules d'alguns instituts de Barcelona l'activitat continua. Són alumnes de primer fins a quart d'ESO que assisteixen a classes de reforç per tal de preparar els exàmens de setembre, una oportunitat única que els possibilitarà passar de curs i els més grans poder obtenir el títol d'aquesta etapa educativa obligatòria. Es tracta del programa Suport a l'estiu, èxit al setembre, que per segon any impulsa amb èxit l'Ajuntament de Barcelona. Enguany compta amb la participació de 64 centres i més de 2.300 alumnes. Me han quedado cuatro, las tres lenguas y música. Ahora intentando recuperarlo porque estoy haciendo cuarto y necesito aprobarlas todas para poder sacarme la ESO. Estas clases me están ayudando mucho a matemática y a todas las materias y estoy aprendiendo más cosas de las que sabía. Amb això espero aprovar a septiembre todas las que me han quedado. Durant dues hores al dia, els alumnes es concentren per tirar endavant les seves matèries, aclarint conceptes amb l'ajuda dels mestres. Ja saben que han de fer un esforç extra, que han d'aprovar algunes assignatures i venen animats, sabent que, bueno, que no és com una classe de matemàtiques o de social, sinó que és un aire més proper. Aquest és un dels objectius que s'emmarquen dins l'aposta que l'Ajuntament i el Consorci d'Educació de Barcelona fem per l'èxit escolar, per acompanyar els alumnes de la ciutat de Barcelona amb una millora de resultats i alhora doncs, amb una consolidació de coneixements al llarg de la seva etapa formativa 3-16. La jornada es combina amb activitats esportives monitoritzades, una novetat d'aquest curs que té com a objectiu destensar els alumnes i fer-los gaudir d'un estiu que per ells serà més curt.